El 20 de desembre és el moment dels que cada dia matinem per a posar en marxa el país. Nosaltres, els que hem vist baixar els salaris, caure les beques, congelar les pensions, empitjorar els serveis públics. Nosotras, las que cada día sufrimos la amenaza del paro o de tener que cerrar la empresa. Nosotros, los perjudicados por los recortes y los indignados por la corrupción. Nosaltres som la majoria que el 24 de maig apostarem per un canvi valent. Amb esta nova majoria, Compromís i Podemos estem impulsant el nou govern, que ja ha fet passos importants. Sabemos que las elecciones del 20 de diciembre son uno de esos momentos que marcan el rumbo de nuestras vidas. Ahora tenemos la oportunidad de consolidar las políticas para las personas. Por eso, gente que venimos de sitios diferentes, nos hemos dado la mano y hemos dado un paso adelante. Es el momento de triar entre los derechos de las personas o los privilegios de unos pocos. Es el momento de recuperar la democracia y luchar contra la desigualdad. És el moment de garantir oportunitats de futur per a tots. És el moment de fer sentir la nostra veu a Madrid. És el moment de governs que defensen la gent com tu. És el moment de completar el canvi que iniciamos el 24 de mayo. És el nostre moment, el teu, el de tots, el de totes. Compromís Podemos. És el moment. Thank you.
vosaltres entrar a València. Portem 10 dies de campanya. 10 dies en els que els candidats i candidates han recorregut pobles, ciutats, de dalt a baix, que diria el company i amic Toni Mestre, tot el País Valencià. I què ens hem trobat en els actes, trobades, debats, entrevistes? Hem trobat gent que ens somriu i que s'apropa als candidats i candidates amb molta il·lusió. I sabeu per què? Perquè aquestes persones senzilles saben, igual que tots sabem, que ha arribat el moment veritable del canvi, que és el moment, que a partir del dia 20 de desembre ha arribat el moment de la gent senzilla, que a partir del dia 20 de desembre anem a concloure el canvi que comença el dia 24 de maig a les nostres institucions. És el moment de la gent, és el moment de fer polítiques per a la gent. I València està preciosa, en tota la gent al carrer il·lusionada. És la mateixa il·lusió de totes i tots els que esteu ací. I aquest canvi és possible i és el moment. És el moment. Ha arribat el moment de deixar la política per als privilegiats i per als amiguets. Ha arribat el moment de la política per a les persones. Al País Valencià tenim uns índexs d'atur altíssims. 1.300.000 persones vivint al llindar de la pobresa. I això s'ha d'acabar. Això s'ha d'acabar i ha començat ja en les polítiques de dependència que s'estan implementant des que el nou govern ha entrat a les institucions valencianes, i això va continuar. Hem de fer possible aquest canvi. Per això és necessària la vostra il·lusió. És necessari que estiguem tots ahir i aquest dia 20 fem possible i se canvi radical a les nostres institucions. I hem de fer possible també aquest canvi per a ser la força més votada i arribar a Madrid amb tota la força i que s'escolte per primera vegada amb una veu molt gran, no només el nostre Joan Baldoví lluitant per tot el poble valencià al Congrés, que li ha posat tota l'empenta i tot el coratge del món, però no el volem sol. El volem acompanyat d'un grup ben nodrit de valencians i valencianes que anem a defensar els drets del nostre poble, la dignitat del nostre poble, i a demostrar-los que no som un poble corrupte. Que som un poble de treballadors i treballadores, que som un poble que vol treballar i viure dignament del seu treball, que no volem viure dels favors dels amics. Anem a fer companyia a Joan Baldoví per a que no estiga sol defensant els interessos dels valencians i les valencianes al Congrés. I ara ja, sense donar-li més voltes, vull presentar-vos a les primeres persones que estan fent possible i se canvia les institucions. Per a començar, amb tots vosaltres, l'alcalde de València, Joan Ribó. Bon dia. Jo vull començar, com a alcalde de València, donant-vos la benvinguda a totes i a tots en esta ciutat, una ciutat que vol ser amable. Una de les coses que més m'han agradat en este temps és que m'han dit alguna gent que no és de la ciutat que quan va a València ve més a gust, es troba a gust, es troba que no se sent en una ciutat estranya. Sí, estem començant a canviar València per a que siga la capital d'este país, per a que siga una ciutat amable amb totes les ciutats veïnes i amb tot el País Valencià, per a que siga un motor. Però mireu, per a canviar aquesta ciutat, jo vos he de dir una cosa molt senzilla. El 24 de maig començarem la faena. I ara, com vos han dit ja i com dieu tots, és el moment de què? D'acabar la faena. És el moment de que puguem canviar les coses que no podem canviar des de la ciutat, perquè des de la ciutat nosaltres només no podem canviar la situació d'atur dels 80 i pico mil persones. Ens han d'ajudar també els governs estatals, i no ajuden, ajuden al contrari.
Per a que puguem canviar la situació, concretament de les persones que desnonen, de les persones que no tenen un lloc per a viure, ens ha d'ajudar el govern de l'Estat. I no ajuda, al contrari. Amb les seues lleis dels bancs es perjudica. És el moment de que puguem fer coses en esta ciutat pensant en tots. I moltes de les coses que volem fer no les podem fer perquè des del govern estatal no estan treballant en la mateixa direcció. Abans, al contrari, estan treballant en direcció totalment contrària. Per això vos dic que és fonamental que acabem la feina. El 20 de desembre és el moment d'acabar el canvi. I mireu, jo quan estava fa uns dies, concretament amb els alcaldes, li diuen rebeldes, no sé com ens diuen, de Madrid, de Barcelona, de les Marees, de Saragossa, de Cádiz, etc., tots teníem la mateixa il·lusió de canviar les nostres ciutats, però tots xocàvem amb els mateixos problemes, amb les mateixes limitacions que ens posa concretament els corsers de les lleis del senyor Montoro, que a vegades, fins i tot, i això va passar, vos ho pot contar Joan Baldoví, per exemple, que tenen recursos per a destinar als aturats i no els deixen la llei, que vols fer determinades coses i no pots perquè t'ho estan impedint les lleis estatals. De veritat, és el moment d'acabar la feina. Res més, vos deixa el company Enric Maelga. Bueno, molt bon dia. Esteu bé? Sí. N'hi ha algun indecis o indecisa? No. Ho tenim clar, no? És el moment. Escolteu, és el moment de posar les institucions al servei de les persones. És el moment de treballar per a posar les persones en el centre de la nostra acció política. Des de les Corts Valencianes, el primer acte que fèrem va ser molt emotiu, molt digne, una reparació a una injustícia. El primer acte que vaig presidir va ser donar entrada a les Corts Valencianes a la presidenta de les víctimes del metro, Beatriz Garrote. Perquè fins a aquest moment el govern que no treballava per a les persones les havia relegat, les havia apartat, les havia humiliat i nosaltres des de les Corts vam reparar la gravíssima injustícia. Hem constituït la comissió d'investigació del metro. Hem constituït comissions d'investigació per a saber en què s'han gastat els nostres diners. Hem posat en marxa mecanismes per a fer la sanitat universal i ho hem acordat en les Corts i mos ho ha impedit el govern central. Ho hem posat en marxa, i d'això Antonio Montiel se'n vol, la comissió per a refer la nostra ràdio i televisió pública valenciana. I ho refarem tot el mal que han fet. I posarem les institucions al servei de les persones. Hem vingut a servir, no oblidem d'on venim i no oblidem el que som. I servir vol dir també reconèixer aquelles persones que en una conjuntura molt difícil, molt clau, del 82, en el 82 hi hagué un gran canvi, i aquelles persones, com José Lluís Albillana, primer president del Consell Preautonòmic, que està avui així, amb nosaltres, que van ser relegades, que van ser apartades per defensar la nostra autonomia, un camí de primera per al poble valencià, o Francesc de Paula Burguera, que soterrarem l'altre dia, i l'acompanyar. Una persona digna! Que quan va veure que la dreta serril volia dividir el nostre poble en batalles estèrils, va dir no i es va plantar. I el 82, eixa granonada, el va impedir que els valencianistes tingueren un pes més fort. Se feren passos importants, tenien la por a la dictadura, al col d'estat, i se feren passos en aquell moment. Però després van segrestar la nostra democràcia i posaren les institucions no al servei de les persones, sinó al servei dels poderosos, dels bancs i no de les persones. I per això avui estem tots així molt units i unides en esta gran cooperativa, en esta gran candidatura, en este gran espai que sense dubte va ser la primera força política al nostre país, perquè ja no es para ningú.
I per tant dir-vos que aquesta gran coalició valenciana política serà el gran motor del canvi. Des d'ací, des del País Valencià, una terra que hem patit tota la involució democràtica, tota la involució social, tota la involució cap a la nostra autonomia, tota la marginació econòmica en el finançament o les inversions públiques territorialitzades, des d'ací on s'expressarà d'una forma més potent el canvi polític. Perquè volem, com ha dit l'alcalde, propiciar el canvi polític a l'Estat espanyol des del País Valencià a través d'una ferramenta potenta, un grup parlamentari propi valencià que contribuïsca al canvi polític a Espanya i a fer visible el País Valencià en un grup parlamentari liderat per Joan Baldoví, per Àngela Ballester i tota la bona gent que anem a fer història. Aneu a fer història. Anem a ser els protagonistes del canvi. Visca el País Valencià! Visca el poble valencià! A per totes, és el moment! Moment i és el moment de rebre a una persona que va ser clau, fonamental en la transició democràtica valenciana i que avui està així, en aquest acord de confluència, en aquest acord en el que molts i moltes vinguts de diferents parts ens hem ajuntat perquè creiem en el projecte, perquè estem convençuts de que és el moment, com vos estava explicant fa un instant Enric Morera. Amb tots vosaltres, el primer president del Consell Valencià, Josep Lluís Albinyana. Vos agraeix a tots, a tots. Si poguera, vos donaria un abraç un a un per haver comptat en mi per fer el canvi. M'heu tornat el somriure i no tant l'esperança, sinó la convicció de que el canvi es va fer. Heu posat en marxa un mecanisme molt poderós, capaç de trencar d'una vegada aquella arquitectura fossilitzada que en reproducció del segle XIX es varen posar com a bipartidisme en un repartiment desvergonyit del poder que ens ha conduït fins ara. Jo vaig acceptar resignadament el fracàs de l'autonomia valenciana. Era avui passada. En aquell moment pensé que era un peatge més que tenien que pagar per la maleïda transició. Una transició en la que no sabien ben bé les dones i els homes que havien fet l'oposició democràtica, a on estava la por, a on acabava el ferro militar, a on la intervenció estrangera, en qualsevol cas trataven de sortir del túnel de la dictadura i trobar una democràcia. Molts pensaren, jo personalment ja tenia una desconfiança, i em perdonareu, que 1982 era la fi de la transició. La majoria absoluta del PSOE en 200 diputats garantissava que s'havien acabat les concessions. Tres legislatures del PSOE que es deixaren, us ho recorde? Juan Guerra, Filesa, un diputat condenat a 11 anys, un senador condenat a 8 anys, l'antecedent de Luis Bárcenas, els GAL, els fondos reservats, el Paesa, el Roldán, un president al que li condenen a la cúpula de tot el Ministeri de l'Interior, ministre inclòs, que acompanya a la presó i que no s'ha enterat de res. Jo no sé realment quines plantes estan en el jardí de la Moncloa, perquè els presidents no s'enteren de res mai.
ho varen fer tan mal que donaren pas a aquest home que no puc nomenar, perquè n'hi ha crios en la sala i el nom no se té què dir. Es va portar a la guerra, se fa fer la fotografia de les Azores i sobretot, sobretot, va fer la llei del sou. És a dir, el desenvolupament econòmic iniciat Felipe González de la política del taulell i de les rotondes va consagrar-se en la llei del sou. S'abandonà el procés necessari d'industrialització per començar l'ampolla urbanística i la corrupció subsegüent de totes les administracions públiques que se veien patrimonialitzades per l'enriquetiment gratuït del sou mitjançant una decisió política. Aquest home tan infame, per les seues mentides, un 11 de març, de repent les eleccions li donaren l'esquena. I vingué un bon xic. Ja sabeu que els valencians, quan diguem d'una persona que és un bon xic, estem pensant en una altra cosa, no? Però com era bon xic, pues d'entrada s'han recordat del programa i va fer coses, la llei de la dependència, la llei de la persecució al machisme, això que ara s'ha oblidat els de Ciutadans, no?, que no saben diferenciar la violència domèstica de la masclista, i algunes coses més. Però, com era un bon xic, clar, pues, la seva capacitat visionària torna a insistir que no sé què és el que se fumen de les plantes de la Moncloa, que no va veure el tema de la crisi econòmica. Al contrari, ell veia uns brotes verdes. Uns brotes verdes que probablement li regava per la nit Jordi Sevilla, i sé que ara volen portar de ministre d'Economia, i bueno, se'l fuma tots, és evident. I bueno, pues, després vingueren el senyor Rajoy i el Làteres, i ja ho sabeu ben bé, jo no vaig a repetir-ho, perquè tots coneguem el ser fuerte el vis i calla, i tot el que han sigut les autèntiques senyes d'identitat, no tan sols d'esta vergonya que hem patit i que afortunadament ja el nou equip ha desterrat, sinó allò que mos ha llevat la sonrisa als homes d'edat com jo. Un jubilat en una pensió a quarta part menys de lo que guanyava i que hem vist en preocupació com se mos anava apagant la sonrisa. Perquè el pitjor no són les xifres de caràcter macroeconòmic que entusiasmen a eixa dona del Fondo Monetari Mundial, que es veu que es passa tot el dia cara al sol de lo tostà que està. No és... I que diu que els abuelos tenen que morir-se com si ja tinguera una edat. No són les xifres macroeconòmiques que són evidents, no. El pitjor és la condena a la invisibilitat. A la invisibilitat d'aquelles persones que hem vist i veiem totes les nits escorcollant els contenedors de les ordures per traure algun tipus de menjar. La invisibilitat de les cues dels menjadors socials o dels nens que tenen que continuar en les escoles en l'estiu per tindre una menjar diària. La invisibilitat de les parelles que tenen que trencar la convivència per tornar cadascú en la seva família respectiva perquè no tenen possibilitat de continuar junts ni de pagar un lloguer. La invisibilitat d'aquestes pensions dels jubilats que en lloc de ser el seu patrimoni personal per estalviar algo i fer un regal a un net, avui en dia són el sostre de la filla que és una parella que s'ha divorciat o una família monoparental, en definitiva, una situació que no pot més ser invisible. Té que guanyar la visibilitat que vosaltres heu posat en marxa. Una visibilitat que, a més, en el pitjor dels casos, en un món on la ciència ens ha donat la llum que fins ara mai havíem tingut,
una ciència que ha descrit el moment just en què es començà el Big Bang, l'ha cronificat, ha descrit la massa eixa fosca que està aturant el moment d'expansió de l'univers i ha descrit com l'àtom no és l'última partícula elemental de la matèria, sinó que hi ha altres. I una biologia que ha descrit el genoma humà i que no tan sols descriu les malalties, sinó que està descrivint tot el itinerari que varen fer els avantpassats en el neolític. Front tot això i les cèl·lules mares que poden curar malalties mai abordables fins ara, volen que, de nou, la religió siga una assignatura obligatòria per dir-nos que Déu crea... Bé, cal trencar aquesta invisibilitat. I nosaltres, vosaltres, representeu la visibilitat. La visibilitat per fi d'una política valencianista i per als valencians. La visibilitat absolutament necessària en un nou escenari on s'ha desfet el bipartidisme i on és essencialment i fonamentalment exigible i necessari que hi hagi un grup parlamentari valencià per ser interlocutor del desgavell que puga produir-se. Jo per això estic molt content i molt agraït de poder ser comptat entre vosaltres. M'apunte a aquesta nova transició en la que tinc la convicció de que el grup valencià, els valencians, podem i farem la nostra política dins de l'escenografia del poder central de Madrid i els nostres descendents podran tindre un futur, perquè el pitjor al que es condena la política actual és la convicció de que estem negant-les el futur als fills i als fills dels nostres fills. Nosaltres trenquem aquesta fatalitat i crec que és el moment en compromís que podem. Gràcies. Josep Lluís Albiñana és el candidat, el número 1, el candidat al Senat en la llista de coalició Compromís Podem és el moment. Ell i Dolors Pérez, que la tenim així darrere, Dolors. Són els nostres primers candidats al Senat, seguits d'una llista de més persones que intentaran estar ahí recolzant-nos a tots. És important que no oblidem que hi ha dos paperetes. Ahir ho deia algú en Pujol. No ens oblidem que hi ha dos, la del Congrés i la del Senat. Doncs també volem tindre representants nostres al Senat per a fer en el Senat el que calga, el que el poble decidís que cal fer. Però volem tindre els nostres representants al Senat. I ara amb tots vosaltres, el síndic de Podem, Antonio Montiel. Sí, se puede. Moltes gràcies, molt bon dia a tots. Molt bon dia a València, esta València que està ara entre el cens de les ciutats del canvi. Esta València que ha sigut rescatada de 24 anys de misèria, de corrupció i d'impunitat. Jo vull, no puc deixar de començar donant les gràcies a tots vosaltres. A tots vosaltres que fereu possible precisament aquesta proesa. La proesa que el dia 24 de maig per fi recuperaren, rescataren aquesta ciutat. En recordeu-vos, quina hòstia. Doncs sí, quina hòstia, ja era hora. Ja era hora d'acabar en la corrupció, en el balafiament, en la sobèrbia.
Jo vull agrair a que el meu amic, a tots vosaltres, que fereu el meu amic Joan Ribó, alcalde de València. Vull també donar-vos les gràcies a tots i a totes. Vull donar-vos les gràcies a tots i a totes, a Compromís, a Podem, a la gent de València en Comú, que van fer possible i sa proesa de recuperar aquesta ciutat. Vull donar les gràcies a tots aquells que el 24 de maig ens portàreu a les Corts Valencianes, que pogueren es començar també a guanyar la Generalitat Valenciana mitjançant un acord que va ser l'acord del Botànic. Un acord que nosaltres ficarem damunt la taula. Ens donàreu la força necessària per a poder imposar un acord de govern. I això que va fer possible que Enric Morera fora president de les Corts, que Mònica Oltra fora vicepresidenta del Consell, això ho devem d'agrair a vosaltres, al vostre esforç. I ara es tracta, tal com se deia abans, de continuar la tasca, de continuar la feina, de portar el canvi també a Madrid, perquè ens hem donat compte de que queden moltes coses per fer. Ens hem donat compte de que tot no se pot resoldre des de la majoria en l'Ajuntament o des de la majoria en les Corts. Ens hem donat compte de que cal aplegar a Madrid i cal canviar les coses. Perquè no bastarà tampoc en Madrid en fer fora el PP. Esta vegada la cosa és una miqueta més difícil. Esta vegada hem de parar els peus a la vella dreta que representa els amics de Rita Barberà, però també li hem de parar els peus a estos que es disfracen de jove i que són la nova dreta. A aquests de Ciutadans. Perquè mireu, algú pot creure que si Ciutadans, en lloc de 6 i 10 el PP, si Ciutadans haguera tret a soles un vot més, no haguera pactat en el PP per a donar-li l'alcaldia de la ciutat? Algú ho creu? És que aquesta gent s'ha escapat per molt poc, perquè ells en Madrid pacten en el Partit Popular, en Andalusia pacten el Partit Socialista dels Zeros, són la muleta de l'IBEX 35, són la muleta del Banc de Sabadell, ixe que va dir, mos fa falta un Podemos de dretes, ixos són els que ara estan tocant a la porta. Mireu, jo llig molt els diaris i guardo moltes coses, jo m'estic fent vell, pense, perquè retalle i guarde coses. L'altre dia donava a un mitjà de comunicació decano, donava una entrevista al candidat de Ciutadans per esta circunscripció. Li preguntaven al voltant de la llibertat d'horaris comercials i dia, ah, no, nosaltres estem per la llibertat, que cada comerciant trie quan vol obrir. Sembla que no sap el que costa obrir la persiana. Sembla que no sap que aquesta gent, aquestes famílies, aquests autònoms, aquests comerciants, que s'alcen a les 5 del matí o abans per anar a Mercavalència o per a preparar el material per a obrir a les 7 del matí, que estan fins a les 10 de la nit per a poder sobreviure, per a poder portar un xicotet sou a la família, aquests comerços que té que treballar tota la família per a poder aplegar a final de mes, no poden decidir quan volen obrir, no poden competir en les grans superfícies, ni en els centres comercials, ni en les grans companyies. Sembla que la forma en la que entén la llibertat no és la mateixa forma en la que l'entenem nosaltres. La gent de baix, la gent que s'alça cada matí, la gent que té que treballar durament per aplegar a final de mes, la gent que té que estirar la pensió, com deia Josep Lluís, per a cobrir les despeses, les necessitats de la seva família, no entén la llibertat com l'entén el senyor Ten, el candidat de Ciutadans. Li pregunten al senyor Ten per allò del deute històric, no?, de la Comunitat Valenciana, i diu, és que el deute històric no és un deute de veritat, és un deute inventat. Home, mireu, sembla que aquesta gent que després rep del Banc Popular 4 milions d'euros per a la seva campanya electoral no són com nosaltres. No poden representar el poble valencià, els valencians i les valencianes decents que treballen, que s'estiren per a plegar a final de mes, que fan una xarxa per a mantindre les seues famílies, que fan una cobertura que l'Estat, que les retallades del govern central de Mariano Rajoy ha produït. Per tant, jo crec que aquesta gent no ens serveix. No ens serveix una gent que s'han aprofitat d'algunes bones persones per a fer-les creure que són nous.
Se'n recordeu d'aquella sèrie V? Dels lagartos? Jo crec que quan veig a Rivera no sé ben bé si és un venedor de preferents o ve de V que s'ha escapat. Mireu. Jo tinc la preocupació de que esta comunitat té una oportunitat històrica. Este país té l'oportunitat de liderar el canvi. I liderar el canvi vol dir, com diuen abans, no a soles acabar la faena que es començarà el 24 de maig, sinó marcar l'agenda de l'estat espanyol. Perquè nosaltres creguem en un estat espanyol en el que no sobra ningú. Creguem en un estat espanyol que siga un país de països. Creguem en un estat plurinacional. I anem a demostrar-lo perquè els valencians i les valencianes van a ser, per primera vegada, protagonistes d'aquest canvi. No van a ser gent de segona. Nosaltres ara sí anem a estar en el mapa. Diu, dia, Rita Barberà, dia la seva gent mentre s'enflava les butxaques de diners i el cos de l'altre, que, perdó, això no és políticament correcte, mentre diuen que anaven a ficar a València en el mapa, i la ficaren, és veritat, en el mapa de la corrupció, del balafiament, en el mapa de la mentira. Nosaltres anem a tornar a col·locar a València en el mapa, però l'anem a col·locar en el mapa de la dignitat, en el mapa de l'esforç, en el mapa del canvi, en el mapa de la transformació, en el mapa d'un nou temps. Fa temps que València estava en el mapa. Me'n recordo quan València va ser la seu del Congrés d'Escriptors Antifeixistes. Me'n recordo quan València tenia un festival de cinema o quan València tenia un festival de música. Me'n recordo d'una València que intentava fer un camí cultural per a ser una capital de la cultura. Tot això s'ha perdut i nosaltres anem a recuperar-lo. I anem a recuperar-lo perquè no a soles és tindre el govern de la ciutat o participar del govern de la Generalitat. Cal governar Madrid perquè els diners que van a altres institucions culturals, a altres sistemes de transport metropolità, a altres comunitats, a altres territoris, vinguin també en condicions d'igualtat així, perquè nosaltres no volem ser més que ningú, però no volem ser menys, i volem el que ens pertoca. I volem un finançament adequat. I volem inversions de l'Estat. I això ho farem sent decisius en el Congrés. Sent decisius en el Congrés i donant el nostre vot d'investidura, donant el vostre vot d'investidura a Pablo Iglesias com a president del govern. Això serà el moment del canvi. Perquè mireu, cal gent en la política, cal gent que no a soles, sàpiga de macroeconomia, que no a soles tinga l'assessorament d'equips de màrqueting com Albert Rivera, que no a soles hagi d'amagar-se darrere de la seva vicepresidenta com Mariano Rajoy. Fa falta gent que tinga cor, fa falta gent que puga parlar de les coses, del patiment de la gent, fa falta gent que tinga la valentia i que tinga l'autoritat moral de vindre de baix com venim nosaltres. I sa gent que és la que va anar a formar el grup més nombrós, un grup històric en el Congrés dels Diputats, és el grup de Compromís Podem. I aquest grup parlamentari, estic segur que va marcar la diferència. Perquè mireu, esta gent que ve de baix, esta gent autèntica, esta gent que té propostes, però que té humilitat i sobretot que té cor i que té dignitat i que vol representar-nos a tots, és la gent que pot portar, front a l'arrogància, diàleg, front a les ombres i l'oscuritat, transparència, front a l'egoisme, justícia social, front a l'avarícia, solidaritat, front a la violència, llibertat, front a la discriminació, igualtat. Jo crec, i estic orgullós de dir-ho, que esta candidatura ciutadana, esta candidatura que no és a soles la candidatura, l'acord de dos partits, de dos forces polítiques, sinó que és un acord de tots vosaltres, jo estic orgullós de dir que és la meva candidatura, que és la nostra gent, que farà sentir la nostra veu, per fi, com toca la veu dels valencians i de les valencianes a Madrid. I escriurem junts la història. I podrem contar-ho, podrem dir-li als nostres fills, als nostres nets, que en la segona transició, en la transició que calia fer, en el moment més difícil d'aquest país, nosaltres estiguem ahir. I és
escamparen la veu del canvi, escamparen en els nostres llocs de treball, en les fàbriques, en les universitats, en les escoles, en els comerços, en la cola de la sanitat i del paro, escamparen la veu del canvi. I foren una marea que ningú podrà parar. Gràcies, endavant, és el moment! Dins d'aquest orgull del que vos parlava, tinc l'orgull, l'honor de presentar-vos a una persona que no necessitaria ser presentada, però que jo m'estime poder dir-ho, Mònica Oltra. Bon dia, València. Bon dia, gent que heu vingut de comarques. Esteu bé, així? Sí. No és bonic estar en un teatre, juntant política i teatre com a promesa de futur de lo que ens espera. Benvinguts. Que bonic ho fa. Un teatre ple de tarongeta, ple de moraet, tots juntets així, calentets també estem, no? Estem molt bé avui així. Mireu, i estem molt bé perquè, a més, això ja estem en la recta final, ja podem fer el compte enrere. Abans ho parlava el nostre primer president, el que ha passat aquests últims anys. Jo vaig a centrar-me en aquests últims 4 anys, però algunes coses vos pareixeran que han passat fa un segle, que han passat fa molt de temps, però han passat totes aquests 4 anys, perquè jo he fet memòria i he repassat les legislatures, així com ha fet avui el president, i crec que aquesta és la pitjor legislatura en dècades que hem tingut. I això, que hem tingut un president, i jo sí que vaig anomenar-lo com Aznar, això que hem tingut un president com Aznar, aquesta és la pitjor legislatura a la que ens hem enfrontat en les últimes dècades. Però té algo bo. Sabeu què té de bo aquesta legislatura? Que s'acaba, ja s'ho heu après, eh? Que s'acaba. Que s'acaba, que queda molt poquet. Que queda una setmaneta per acabar-la. Però mireu, anem a fer memòria. Perquè en aquesta campanya tenim que fer una cosa, que és fer memòria. Per aquells que ara volen tapar totes les malifetes que han fet, nosaltres estem així per a recordar-lo. I estem així per a recordar que en aquests últims 4 anys s'ha rescatat la banca. Que primer dient que no hi ha hagut rescat, i ahir encara un corifeo del poder, com el senyor Maruenda, que ells en les... en les tertúlies estes de per la nit, en totes, que dius, ai mare, dia que no havia habido rescate a la banca, quan unes setmanes abans Rajoy havia dit que ell havia demanat ese rescate, dius, pónganse d'acord en les mentires, per l'amor de Dios, que si no, no mos aclarirem. Bueno, doncs així s'ha rescatat la banca, però això ha tingut una contraprestació, això té una contrapartida, perquè mentre en una mà rescataven la banca, en l'altra retallaven, retallaven en educació, retallaven en sanitat, retallaven en dependència, retallaven en tot allò que la política ha de procurar per a fer la vida de les persones més digna. Però la banca sí que va tindre els diners i milers d'empleats públics al carrer i les cotitzacions de les persones que cuiden a les persones en dependència, que normalment solen ser les dones, se les carregaren. I aprovaren el medicamentazo. Se'n recordeu? Això també ha passat aquests 4 anys. Hem de fer memòria. El medicamentazo que fa que molta gent invisible d'aquest país tinga que triar entre medicar-se o menjar. Tinga que triar entre comprar els llibres als seus fills o curar-se una malaltia crònica. Això és el que ha passat aquests 4 anys. I aquests 4 anys han sigut els del copagos i repagos a la gent més senzilla, que damunt ha tingut que sentir com li diuen que és que habéis vivido por encima de vuestras posibilidades. Això damunt hem tingut que suportar que se'ns insultara, perquè així n'hi ha algú que ha furtat per damunt de les nostres possibilitats. No hem viscut nosaltres per damunt de les nostres possibilitats. En estos 4 anys, en estos 4 anys, hem tingut a Rodrigo Rato, per cert, l'impulsor d'aquesta llei del sol, que va ser la llavor de la bombolla immobiliària. Que curiós, perquè ara pareix que no siga del PP. Heu vist que diuen, ese senyor?
com si no haguera sigut vicepresident del govern d'Espanya en Aznar, com si no haguera impulsat eixa llei del sol que ens ha dut a la pitjor crisi econòmica o a la pitjor estafa, com li vulgueu dir, que hem tingut que patir les generacions que avui estem ací. Pues se'n recordeu de rato tocant la campaneta? Tiquitín, tiquitín. No l'hauran ficat això voltes en els telediaris? Mon pare pobret se li feia de nit. Quan veia aquestes imatges apagava la tele i se posava a blasfemar. Pues això que era la imatge de l'èxit, la imatge de l'èxit, l'eixida a Bankia, en bolsa, en realitat, què n'hi havia darrere? La destrucció del nostre sistema financer, la destrucció de les nostres caixes, tapar els saquets que estaven fent en les caixes, donant crèdits a gent que ara estan tots imputats i a punt de ser jutjats, a gent com la família de Cotino, donaven crèdits per milions d'euros als seus amics sabent que no els podien tornar, carregant-se el nostre sistema financer. Però en una mà tocaven la campaneta i en l'altra saquejaven. En una mà tocaven la campaneta i en l'altra enviaven estafadors a estafar a persones jubilades i pensionistes en les preferents. I això se veu que sí que sabien el que firmaven. I això se veu que sí. I damunt no li han donat eixida a eixa estafa. Així va i resulta que Ana Mato no sabia el que firmava. La princesa no sabia el que firmava, la del duque este. Ningú sabia el que firmava, xico, però els pensionistes i jubilats sí que sabien el contracte de preferents, el que volia dir. Això sí que té. En una mà tocaven la campaneta i en l'altra se pegaven la vida pare en les targetes black. Més bé targetes brutes, targetes de diners, furtats a tots nosaltres per a ells comprar-se els seus capritxos. Això ha passat esta legislatura. I Rodrigo Rato és Mariano Rajoy. És lo mateix, encara que ara vulguin dir que no. I esta ha sigut la legislatura que ha tingut un ministre d'Educació com el senyor Wert, que no deu de parlar-se amb ningú en el rellano de l'escalera, perquè s'ha tirat a tot el món damunt, als pares i mares, a tota la comunitat educativa, a les universitats, als alumnes, a tot el món, i ha aprovat una llei en solitari, que és una traïció. Mireu, més enllà dels titulars, aquesta llei està feta en una intenció molt perversa, perquè aquests no donen puntes sense fil, sempre n'hi ha una segona lectura. Està feta per a fer una educació de doble velocitat. Està feta per als que el sistema educatiu no tinga capacitat de ser un sistema que iguale, que pal·lia les orígens socioeconòmiques i culturals, les diferències dels orígens de cada xiquet i xiqueta. Perquè no és el mateix vindre d'una casa humil o d'una casa en exclusió social que vindre d'una casa on la gent és classe mitja o fins i tot classe alta. No és el mateix. I el sistema educatiu, la seva funció primordial és procurar la igualtat de tots els xiquets i xiquetes vinguen de la situació socioeconòmica que vinguen. Esta llei està feta per lo contrari. Això que estem fent des de la Generalitat, que està fent el conseller Marçà, d'augmentar les beques universitàries, d'obrir els menjadors escolars, d'innovar pedagògicament, de donar més recursos per als xiquets amb necessitats educatives especials, això és el que se fa quan hi ha un govern que posa en el centre les persones i que vol igualar els xiquets i xiquetes perquè tinguin igualtat d'oportunitats i que els fills de treballadors i treballadores puguem seguir anar a la universitat com vam anar nosaltres, que sent fills de casa humil vam poder anar a la universitat. I això és el que el senyor Wert no volia. Això és el que el senyor Wert, que se crece com los toros en la plaça, no volia. I este senyor ara s'ha jubilat en un sueldasso, s'han pagat, tot se paga en un retiro d'or, però ha sigut del govern de Rajoy. Wert és Rajoy. Són el mateix, digues. En París està, en un sueldasso, i s'ha dut a tot el món que ha volgut. Este govern ha sigut el govern que ha fiat la creació d'ocupació a la Virgen del Rocío. Així no ho va dir la ministra Fàtima Báñez. És que esta senyora és ministra. No és de... No és en el Club de la Comèdia els dissabtes per la nit. És ministra. És ministra. I ella va dir que la creació d'ocupació vindria a través de la Virgen del Rocío, com si no tinguera aquesta senyora prou faena.
Però, en tot cas, mireu, ara que estem en campanya, i és que no me puc resistir a dir-ho, ara han promès 900.000 puestos de treball pel País Valencià. I tu fas els comptes i dius, vale, en 900.000 puestos de treball li donem feina als 600.000 parats que tenim i duguem 300.000 més per cobrir l'oferta, no? Perquè dius, no serà que estan prometent per damunt de les seues possibilitats? És més, estan prometent per damunt de les nostres necessitats? No serà que estan mentint per damunt de la nostra paciència? Esta és la legislatura on hem tingut un ministre com Gallardón. Ara, és que hem de fer memòria. A què pareix que fa molt? A que sí? Pues ha passat tots aquests últims 4 anys. I això tenim que anar per ahí contant-ho. Hem tingut un ministre com Gallardón, enemic de la llibertat. Sobretot enemic de la llibertat de les dones. En l'excusa de la defensa de la vida és enemic de la llibertat de les dones. Volien legislar sobre el nostre ventre, volien legislar sobre la nostra llibertat en l'excusa de defensar la vida. Els mateixos que després retallaven les ajudes als xiquets i xiquetes que naixen en algun tipus de dependència. La vida es veu que només val per abans de nàixer per alguna gent. I és que els homes dèbils tenen molta por de les dones lliures i nosaltres volem un país de dones lliures. De dones lliures i de dones vives. De dones lliures i de dones vives, senyor Rivera, no és violència domèstica, és violència masclista. No passa entre quatre parets, ens agredeix a tots, ens mata un poquet a tots, ens fa un poquet menys lliures a tots. La violència masclista té un origen, que són les desigualtats entre homes i dones. La violència masclista té un origen, que és que la maté perquè era mia. És considerar les dones una propietat, una cosa, i no sers humans a nivell igual. Això que no sabia el senyor Gallardón, que entre altres perles va dir que en temps de crisi millor que només treballi un en la família. Què vol dir en això? Tornem al concepte franquista del cabeza de família, que treballen els homes i elles a casa, a cuidar els malalts, a cuidar els xiquets, a cuidar les persones en dependència, però no en el mercat laboral, no a peu d'igualtat. I el senyor Rivera es veu que està ahí fa 40 anys. Que llàstima ser tan jove per a ser tan viejuno. I esta és la legislatura on s'ha aprovat la reforma laboral. Una reforma laboral que també té una intenció perversa, que des de luego no és crear ocupació. La reforma laboral està feta per a deixar els treballadors i treballadores a soles front al poder, per a que eixa dualitat empresa-treballador, que ja no és igual de per si, no tinga la possibilitat de la negociació col·lectiva a través dels sindicats. És deixar els treballadors i treballadores als peus dels cavalls. És que el que cobrava 1.000 ara cobra 500 i treballa 2 hores més. Això és la reforma laboral. Despedir més barato, igual que el contrato único de Rivera, és lo mateix, són lo mateix. I són els de la corrupció, no s'enganyem. Quan van fer candidat a Rajoy, se'n recordeu, no estaven en un teatre. Estaven en Fira València gastant-se més de 500.000 d'euros, que per cert ens deuen encara a tots els valencians i valencianes, i a USAES que ho van a pagar. Se'n recordeu en aquell sarau que va muntar el Bigotes? En el 2008, què dia entonces Rajoy? Paco Camps, contigo, arriba, abajo, al lado, izquierda, derecha, donde quieras. Se'n recordeu, són ixos, són els de Luis C. Fuerte, però no te xives, són els de Gürtel, Mar, Sanós, són els de Blasco, que este ja està on tenia que estar. Que gusta, eh? Són els que furtaven els diners de la fam,
per a fer-se ells més rics. Són indolents. No els fa mal el patiment dels altres. No els fa mal el cor quan la gent patís, la gent senzilla. I després de tot això, per si acaso no teníem prou, ens aproven dos lleis que ja són la traïció màxima al poble, que és la llei Mordassa. Diu, vos anem a apretar bé, però no anem a poder protestar, ni plorar les vostres penes, ni tindre els drets constitucionals com el dret de reunió pacífica sense que anem a distorbar-vos. I la segona, una llei anomenada llei Berlusconi, la llei d'impunitat, acurtar els plaços d'investigació dels tribunals per a que s'enisquen de rosetes els delinqüents de coll blanc, els delinqüents ixos que van impolutos i en corbata, mentre la justícia és duríssima amb la gent senzilla que alguna vegada comet una equivocació en la seva vida. No només han comès els delictes, ara se volen indultar abans del juí. No només s'han indultat a través d'una llei d'indult on s'indultaven uns corruptes a altres, no. Ara volen indultar-se i ni tan sols anar a juí. Volen ser impunes en les seues fetxories i per això això ho tenim que parar i per això els hem de fer fora, perquè no n'hi haurà pau pels corruptes, no n'hi haurà pau. Hem de fer memòria de tot això i de moltes coses més. Hem de fer memòria, però també hem de fer memòria de la resistència. I ara permeteu-me, així, en València, que faça un poquet de memòria de la resistència i que posi en valor a una persona com Joan Baldoví, que a soletes, en un congrés molt gran, com diu ell, en unes estores molt grosses, que costa hasta caminar per allí. Mira, jo, Joan, quan te veia per allí, te ho vaig dir en Alacant, però vull dir-ho així també en València, quan el veia per allí, i pujava a la trona i mos posaven ahir tots davant de la televisió, sabeu, com abans, no? I mos posaven ahir en un grup tots en la televisió. Que ells Baldoví, que ells Baldoví. A més, tenies que estar a tard, perquè com parlava tan poquet, si anaves un poquet tard ja te ho havies perdut. I jo sempre pensava, sempre me'n recordava d'un poema de León Felipe, musicat per Serrat, sabeu que a mi m'agrada molt la poesia, que diu, quantes veces Don Quijote, por esa misma llanura, en horas de desaliento, así te miro pasar. ¿Y cuántas veces te grito? Hazme un sitio en tu montura y llévame a tu lugar. Ponme a la grupa contigo, caballero del honor. Eres el más que caballero del honor. Joan, Baldo, eres el nostre cavaller de l'honor, perquè a tot això que hem contat avui t'has enfrontat, tu a soletes. A la reforma laboral els esclafares una Coca-Cola quan l'ERE que tirava els treballadors de Coca-Cola al carrer en una empresa que té beneficis. Per a lluitar contra els desnonaments que deixava en el carrer a milers de persones per no poder pagar la hipoteca, feres un striptease i mostraràs la camiseta de la pa i ens ompliràs a tots de dignitat. Quan tragueres el pa en el Congrés, reivindicant un finançament just i constitucional per als valencians, per a poder fer aquestes polítiques que fem ara en els ajuntaments i en la Generalitat, que posen en el centre les persones, quan tragueres el pa, Joan, ens donaràs de menjar a tots nosaltres. I per això, el dia 20 hem de rematar la faena que començarem el dia 24. El dia 24 vam aconseguir una cosa en este país, que és situar a Compromís Podem com a primera força política de les Corts Valencianes. I el dia 20 hem de rematar aquesta faena. El dia 24 farem alcalde de València Joan Ribó. Farem alcalde de València Joan Ribó i hem de rematar el dia 20 la faena. Per cert. Per cert, vos tinc que contar una cosa que m'ha passat avui venint. Anava jo per la plaça ahir de l'Ajuntament, Joan, i he passat per la porta de l'Ajuntament i ahir hi havia un jolgorio i una festa. Jo, últimament, en la plaça de l'Ajuntament, jo veig gent feliç i és una cosa bonica, no? I veig, i clar, alça la mira i veig un bando.
I portava 24 anys veient els bandos que ficava Rita Barberano ja, i avui ficava Joan Ribocanut, i m'ha vingut saltant d'alegria al cor, que no vos podeu imaginar l'alegria que m'ha donat, perquè era la primera vegada que era conscient, a través d'aquest bando, que efectivament el 24 farem alcalde a Joan Ribó. I el 20 hem de rematar la faena. I acabe. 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 Acabe en un altre poema. Perquè el temps de Llanero Solitario, Joan, s'ha acabat també. S'acaba la legislatura de Rajoy i també el teu temps de Llanero Solitario. Ara ve un altre temps. I acaba un altre poema, de Walt Whitman, que diu: «Oh, capitán, mi capitán, nuestro terrible viaje ha terminado. El barco ha sobrevivido a todos los escollos. Hemos ganado el premio que anhelábamos. El puerto está cerca. Oigo las campanas, el pueblo entero regocijado. Joan, Baldoví, Baldo, oh, capitán, mi capitán, dus-nos a guanyar el dia 20. Som l'equip guanyador d'una causa invencible. A guanyar, és el moment!» Sí, amigues i amics, és el moment. I és el moment també de la igualtat. Ja ens ho ha dit la nostra vicepresidenta Mònica Oltra en molt de coratge i en molta claretat. És el moment de la igualtat, és el moment de que les dones i els homes comencem a caminar mirant-nos als ulls. Les dones hem d'estar en peu d'igualtat i això és la manera que tenim d'educar els nostres joves i això és la manera d'acabar en la violència contra les dones i en totes les desigualtats, perquè totes les desigualtats comencen en la desigualtat contra les dones. Així que és el moment de les dones valentes, és el moment de que les dones no cobren un sou per baix del sou dels homes. És el moment de que les dones estiguen en els llocs de presa de decisió també, perquè s'escolte la nostra veu, perquè tenim dret, perquè som més del 50% de la població i no volem estar supeditades. S'ha acabat ja el temps aquell en què les dones teníem que esperar el permís dels nostres pares o dels nostres marits per a tindre un passaport, per a tindre un compte bancari. Volem ser lliures, volem ser independents i volem ser igual que els homes, ni més ni menys, igual que els homes. I vos vull presentar a una dona que està lluitant també per aquest canvi, que el dia 20 estarà en el Congrés dels Diputats fent companyia a Baldo, sent el cap femení del nostre grup al Congrés. Ella és Àngela Ballester. Un fort aplaudiment per ella. Gràcies, Rosana. Rosana estarà amb nosaltres també, eh? Al Congrés. Mireu, ens queden 7 dies. 7 dies per a les eleccions més decisives de la història d'aquest país, dels últims temps. Perquè no anem a elegir qui ens governa durant 4 anys. No anem a elegir qui va representar-nos al Senat i al Congrés dels Diputats, que també. Anem a elegir el país en el que anem a viure la propera dècada. Queden 7 dies. 7 dies per canviar el país. 7 dies per a posar a les persones al centre de la política. Ens queden 7 dies per a guanyar el futur i anem a guanyar-lo el 20 de desembre. I jo vos vull donar les gràcies. Gràcies per estar ací i gràcies sobretot per alçar a pols esta campanya que no és una campanya de Podemos, que no és una campanya de Compromís, que és una campanya de la gent i del poble. És el moment, ja ho han dit els meus companys, de fer fora els corruptes, aixòs que s'han posat a la butxaca els diners de tots, aixòs diners que feien tanta falta per acabar amb els barracons, amb les llistes d'espera, perquè els nostres dependents no es muiguen abans de rebre les ajudes.
És el moment d'acabar amb això, ser el referent d'esta comunitat de la corrupció i la desvergonya. I nosaltres insistim, no són pomes podrides, no són casos aïllats, és la forma sistemàtica en la que el Partit Popular ha governat ací i a Madrid també. Ja n'hi ha prou, ja n'hi ha prou d'omplir les butxaques dels amics, ja n'hi ha prou de que les normes en aquest país les dicten els consells d'administració de les grans empreses. Ja n'hi ha prou, és una vergonya, eixes portes giratòries que comuniquen consell de ministres i consells d'administració de les empreses. Però ja vos dic, és una vergonya que té els dies comptats, 7 dies. Perquè nosaltres ja sabem com es fa. Nosaltres ja hem fet fora els corruptes, ja hem dit adeu a Blasco, a Rus, a Castedo, a Fabra, i alguns pagaran els diners que ens han furtat. Però encara queda molt, encara estan plenes de corruptes i de desvergonyits les institucions a Madrid. Nosaltres ja sabem com es fa, anem també a Madrid a netejar les institucions. I no puc resistir-me a comentar també, com han fet els meus companys, perquè no estem sols en aquesta batalla contra la corrupció. Estigueu ben tranquils que ve Albert Rivera en la bandera de la regeneració. I ve a regenerar Andalusia, on gràcies a Ciutadans la causa dels ERES no s'investigarà fins després de les eleccions. I ha vingut també a regenerar la Comunitat de Madrid, on gràcies a Ciutadans Esperanza Aguirre no haurà de donar explicacions sobre els casos de corrupció. I ve també a aquesta comunitat tan necessitada de regeneració. Ja han començat per la Diputació d'Alacant i li han donat la Diputació d'Alacant al PP a canvi de 6 assessors. Això són els de la bandera de la regeneració. No. Si volem fer fora els corruptes, només ho podem fer nosaltres, la gent decent. És el moment també de fer fora els que han trencat el pacte de convivència, aquell pacte en el que va creure molta gent, Josep Lluís, molta gent que va construir este país, que va intentar construir este país sobre la base de la igualtat. Un pacte que dia que totes les persones tenim els mateixos drets, que el fill d'un pintor tindrà el mateix dret que el fill d'un banquer a una sanitat digna, que la neta d'un obrer i d'una treballadora de la taronja com jo tindrà les mateixes oportunitats, el mateix dret a tindre una educació universal. I què ha passat amb tot això? El pacte dia que tots havíem de complir la nostra part i nosaltres hem treballat moltíssim, els nostres pares i mares, els nostres avis i àvies, i nosaltres hem complit les nostres obligacions, hem pagat els nostres impostos, i ells que han fet, què ens han donat a canvi? Barracons, llistes d'espera, dependents que es moren, precarietat laboral, joves emigrats seguint els cambrers d'Europa. Ells han trencat el pacte, nosaltres anem a reconstruir-lo a partir del 20 de desembre. És el moment també, veureu que tenim molta faena, és el moment també de dir adeu a eixos que s'omplin la boca parlant dels valencians i les valencianes, que a les Corts Valencianes es rasguen les vestidures parlant de finançament, però després, uns i altres, el Partit Socialista i el Partit Popular, quan s'assenten a la Moncloa, s'obliden de nosaltres i de fer justícia amb nosaltres. I és el moment també de no confiar més en aquests polítics que fan discursos bonicos durant la campanya electoral, com Pedro Sánchez. Parlen dels exclosos, dels desfavorits, parlen de treballadors, de drets laborals, de desnonaments, i sabem que després arriben i fan les mateixes lleis que el Partit Popular i fan una llei per accelerar els desnonaments i reformes laborals. Volen aparentar que som com nosaltres, s'arromanguen les camises, es lleven les corbates i no són com nosaltres. Volen ser el partit de la gent i no ho poden ser perquè són el partit dels poderosos. Qui vulga canvi ho té clar, que vinga amb nosaltres. Qui vulga canvi el 20 de desembre ha de triar la papereta de Compromís. Podemos és el moment. És el moment de dir adeu també a tots aquests polítics que ja han pogut elegir i han elegit.
han pogut elegir entre rescatar persones o rescatar bancs i no s'ho han pensat ni un minut, han rescatat els bancs. Han pogut elegir per a fer polítiques per a la gent o polítiques per als poderosos i ho han tingut claríssim. S'han posat del costat dels poderosos i han abandonat a la nostra gent. Podien haver triat a preguntar a la ciutadania i van preferir fer cas a la troika, a la senyora Merkel i a la senyora de la que parlava abans Josep Lluís i canviar la nostra Constitució d'esquenes a la gent per a que paguem abans el deute i si queda algo ja pagarem la sanitat, la dependència i l'educació pública. Digam-ho clar, tinguem-ho clar, ells només tenen una pàtria, el seu patrimoni. El 20 de desembre els anem a fer fora. I ja sabem com es fa, insistix. Ja ho vam fer el 24 de maig. El 24 de maig els valencians i valencianes vam dir que nosaltres no som ells. Nosaltres no som eixa màfia, eixa gentola que ens ha governat durant tant de temps. Nosaltres som les mares, som els mestres, som la gent treballadora, els dependents. Som els que matinem cada dia per posar en marxa este país. Els que patim per arribar a fi de mes, els que tenim l'amenaça de l'atur o d'haver de tancar l'empresa, som els perjudicats per la congelació de les pensions, per les retallades en educació i dependència, per la precarietat. Som els que ens indignem amb la corrupció i amb l'estafa de les preferents. Som la gent decent i no volem mai més un govern que governi contra nosaltres. Nosaltres fem a més possible i real aquest canvi. Nosaltres som Antonio Montiel i tots els diputats i diputades del canvi, sempre al costat de la gent, de les associacions, dels col·lectius, de la ciutadania, sempre al servei dels demés. Nosaltres som Joan Ribó i Ada Colau i Manuela Carmena, que han demostrat que es pot governar d'una altra manera, que es poden parar els desnonaments. Nosaltres som Mònica Oltra. Que demostra cada dia que es pot governar d'una altra manera. Nosaltres som els que no ens resignem, els que no ens rendim. Nosaltres no ens rendim davant dels que diuen que no se puede. Clar que es pot, les coses es poden canviar i ho anem a fer. I ho anem a fer pensant en les persones. És el moment de governar per a les persones. Ho ha dit Rosana, ho diem sempre. I nosaltres, quan parlem de persones, quan parlem de la gent, ho fem de veritat, ho fem amb el cor. Nosaltres no vegem xifres. Eixa és la diferència entre ells i nosaltres, que on ells veuen xifres, nosaltres estem mirant noms i cognoms i rostres. A nosaltres, quan ens parlen de 500.000 de parats, a la Comunitat Valenciana estem veient la cara d'Esther, la nostra amiga licenciada en telecomunicacions i que encara no ha pogut treballar des que va acabar la carrera. Estem mirant la cara de Fernando, en un any ja en l'atur, i ara ha trobat feina, l'han contratat 5 dies per a fer de Pare Noel al centre comercial. Vegem la cara d'Isabel, 51 anys, 3 anys en el paro. Quines oportunitats té Isabel? En aquesta gent pensem nosaltres. Quan ens diuen que n'hi ha milers d'emigrats valencians cada any, pensem en Marta Cambrera en Londres o en Josep, treballant a una ciutat d'Alemanya de repartidor. Quan ens diuen barracons, nosaltres pensem en Pau, en Martina, en Jordi, en tots aquests xiquets que en la Comunitat Valenciana no saben el que és una escola de veritat. Nosaltres, quan llegim que hi ha 15 desnonaments al dia en la Comunitat Valenciana, no vegem la xifra. Vegem a Dolores, de Casinos, veïna nostra, una dona major, malalta, que cobra una pensió de 426 euros al mes i que el Banc Popular ha intentat esta setmana tirar-la de sa casa. Eixe banc que li ha donat 4 milions d'euros a Ciutadans per a pagar la campanya. No n'hi ha dret. I acaba.
Nosaltres, quan vegem aquestes xifres i pensem en aquests rostres i pensem en aquests noms, tampoc ens oblidem dels culpables, dels que han traït a tota la nostra gent. Nosaltres, quan escoltem aquestes xifres, ens dolen, ens indignen i ens fan créixer i ens fan omplir l'Olímpia i ens fan estar així tots al peu del canó. Aumenten les nostres ganes de canvi, les nostres energies per a combatre les injustícies i les desigualtats. I per això, tingueu-ho clar, som imparables, som invencibles i el 20 de desembre anem a posar un govern per a la seva gent en este país. Clar que es pot. Ara vaig a presentar-vos a una persona a la que vos tinc que confessar que fins fa poc quasi no coneixia. El coneixia per l'estriptease, la llauna de Coca-Cola, perquè es va desmaiar al Congrés, pobre. Però l'he conegut durant aquesta campanya, és una de les coses bones que té aquesta campanya. L'he conegut i estic encantada de compartir en ells els propers 4 anys. Amb vosaltres, Joan Baldoví. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Quan sent tota aquesta estima que li ompli el cor, te'n vas a casa i dius que afortunat que sóc, que tanta gent m'estima. És una de les coses més boniques que m'ha passat en la política. I coses com les que m'ha dit Mònica, tu creus que puc fer un míting després del que m'has dit? Per l'amor de Déu. Esta setmana en una entrevista vingué un periodista, ha fet centenars d'entrevistes i va vindre un periodista i em van dir: vostè què es considera, vella política o nova política? I perquè pareix que la millor ara en Riverita siga la nova política. I jo li vaig dir: mira, jo vaig sentir l'altre dia a Sueca i avui ací a l'Olímpia de València un discurs d'un jubilat que és més modern, més fresc i més jove que tots els discursos que podrà fer Rivera. I avui mateix m'he trobat ahir fora, no sé com li diuen, el vaig conèixer l'altra nit quan començà la campanya, un jubilat de Patraix que ja venia en la propaganda repartida de Bon Matí i que vol una entrada per a poder entrar el divendres, per l'amor de Déu que la tinga. Perquè aquesta persona té tot l'ímpetu de la joventut, està tots els dies repartint, està tots els dies en una il·lusió perquè aquesta candidatura arribi a ser la primera d'este país. Per tant, hi ha persones d'edat que són més joves que moltes altres. Mireu, ahir va ser l'única vesprada des de fa moltes que tenia lliure i me'n vaig voler anar amb la meva dona. Anarem a dinar, anarem al cine, xerrarem, perquè feia dies que no xerrarem, i després passejarem. I passejant vam veure un cartell que ficava en serio, serio, serio. I al costat de l'en serio hi havia un home en el moño tintat, en la barba blanca, tot acatxat en un boli i un paper davant escrivint. I jo vaig pensar, és com si Angela Merkel li haguera dit: Mariano, hasta que no termines los deberes no leeràs el Marca. No leeràs el Marca. Ara, en sèrio, per començar i per a trencar el gel, ja fiquem-nos sèrios. Mireu, jo vull que m'ajudeu, però de veritat, quan dic que m'ajudeu és que tots heu de fer molta força, ací i sobretot el diumenge. Jo em vaig jugar una paella
en José María Chiquillo, que va al quart del PP, a que no en treien cinc. Per l'amor de Déu, ixa paella la vull guanyar, eh? Ixa paella la vull guanyar. I ara, entrant ja en matèria, mireu, Rajoy està baixant molt per ací, pel nostre país. Va baixar el primer dia de campanya, ahir estava per Alacant, per Oriola, i allí va fer promeses que és el que sap fer Mariano Rajoy. Diu, los valencianos tendréis un modelo de financiación justo, tendréis la conexión con el puerto del Altet y además tendréis el corredor mediterráneo. I jo, després de sentir aquestes promeses, que les hauria pogut fer en aquests 4 anys, que tenia 186 diputats i que no les ha fetes, me vaig a recordar d'un vell jefe índio. Vaig veure un pòster l'altre dia mentre feia campanya en un poblet xicotet que governem, en Potries, i hi havia un pòster en un bar d'un jefe índio que li deien Núvol Roig. I deia, ens han fet tantes promeses, tantes, que ja no me'n recorde. Però només una era certa. Havien jurat prendre les nostres terres i les preneren. El Partit Popular havia jurat prendre les nostres terres, els nostres pobles, les nostres ciutats, i les van prendre. El Partit Popular havia jurat prendre els nostres drets i els han pres. El Partit Popular havia intentat prendre la dignitat de dir-se valencià, però no ho ha aconseguit ni ho aconseguirà. El Partit Popular durant aquests anys ens havia pres les terres. Hi ha una frase que li vaig llegir ahir d'Elena Bastidas, la candidata número 1 del Partit Popular, que diu: la mayor afrenta a los valencianos desde la derogación de los fueros ha sido el modelo de financiación. Té tota la raó del món, però qui és ella per a dir això? Amb quin dret pot parlar ella d'això? El seu partit ha estat governant 20 anys així, i ha fet que els valencians passem d'un deute de 2.500 a 40.000. El seu partit ha estat governant així i no ha manejat un dit perquè els valencians tinguem un bon finançament. El seu partit ha estat governant així, allà i més pa callà. I no ha manejat un dit perquè els pressupostos generals de l'Estat tinguem els valencians allò que ens pertocava només pel número d'habitants. Una vegada i una altra i una altra i una altra ens han castigat. I el model de finançament és, com deia Mònica, el pa nostre de cada dia. He llegit avui una notícia que m'ha preocupat. El deute ha augmentat en el que portem d'any en 2.800 milions. I és perquè no tenim el model de finançament que es pertoca. I per això és tan necessari que tinguem un grup valencià fort i potent allà a Madrid. És importantíssim. Ens havien furtat els drets. 250 lleis, recordeu, la reforma laboral, la LOMCE, el copagament sanitari, la reforma elèctrica, l'avortament, la mordassa. Ens han pres aquests drets i ara ve Rajoy i diu un argument que per a ell és molt potent. Vosaltres no aprofiteu per a governar un país. Els únics que som capaços de governar un país, els únics que som professionals, som nosaltres. Com que no som capaços de governar? Som capaços de governar València i Tavernes i Sagunt i Alzira i Oliva i Tavernes. Som capaços de governar la Generalitat Valenciana millor que ells. Som capaços de governar fins i tot dos poblets que a mi se'ls anoteu. Otos i Palmera. Són dos poblets xicotets. En Otos i Palmera tenim els 7 regidors de 7. Som capaços de governar també lo gran i lo xicotet. Família. I es van intentar prendre
la dignitat de dir-nos valencians. Ells que han sigut corruptes, ells que sempre es ficaven la bandera de que nosotros somos los valencianos i pareixia que els altres foren mals valencians, pareixia que els altres foren extraterrestres. Ells que no poden treure cap, ells que tenen el major índex d'imputats, de corruptes, de gent tancada, ells es volien arrogar el tema de la dignitat. Dignitat, per a mi, és la de les persones que ajuden a les persones, com la que vaig dir en Alacant. I ser regidor del nostre poble, d'un poble xicotet de Biar, que va ajudar a que Àngeles, una dona de 86 anys, no perderà la casa, negociant en l'empresa Buitre que li havia deixat diners al fill. Això és la dignitat. Persones que ajuden persones. Xicotets herois. Les xicotetes heroïnes que estiren una pensió per a que puguen menjar els teus fills i els nens, com ha dit Josep Lluís. Les xicotetes heroïnes que són capaces de treballar, de portar una casa i d'educar els fills. Jo estic a favor d'eixa dignitat, de la dignitat d'eixes persones. I per això, des de Compromís, podem tenir propostes. Blindar els drets de les persones en la Constitució, perquè els drets de les persones són allò que ens fa ser persones. Perquè volem també un nou model productiu, un model que estigui d'acord en allò que s'ha aprovat, encara que d'aquella manera, en la cimera de París. No podem estar cremant cada any 45.000 milions de petroli. 45.000 milions d'euros de petroli. Els valencians no podem cremar cada any 11.000 milions d'euros en petroli. Això ens porta al desastre. No podem caminar per ahí i per això nosaltres tenim propostes en la nova economia. Una economia que no pot anar seguint cremant recursos infinitament. I tenim propostes per a un nou model de finançament, per a que els valencians i les valencianes puguem viure en dignitat. Mireu, acabe. Ho vaig acabant. No és moment de que vinguin els casaques blaves a fer-nos promeses. No és moment que vinguin aquests que s'han ficat una casaca de color taronja, però que... Carabassa, té raó. Carabassa, té raó. Taronja som nosaltres. No és moment que vinguin aquests que s'han ficat una casaca carabassa, però que quan se l'obrin li veus el blau per baix. No és el moment de les casaques blaves, no és el moment de les falses promeses, és el moment de les realitats. És el moment d'un grup valencià en el Congrés que siga decisiu per a dues coses, per aportar un finançament just, per a que el nostre govern puga atendre les persones, els xiquets de les escoles, els dependents, per a que puguem, que així tenim el Consell d'Economia, per a que puguem ajudar els nostres centres tecnològics, a la gent que investiga, a la gent pionera d'aquest país que se n'ha d'anar fora d'ací per a poder investigar. És el moment dels xicotets herois, de les persones que ajuden persones, de les persones que tenen dignitat, com Josep Lluís, com aquest jubilat que està per ahir escoltant-me, com Joan Lluís Escoda, aquest regidor nostre d'aquest poblet de Biar. El 20, el diumenge que ve, ens juguem molt. I hem de fer tots un xicotet gest. Un xicotet gest que és posar dos paperetes en les urnes. La suma del teu gest, del teu i del teu, la suma de tots els xicotets gestos farà que escrivim una pàgina històrica en la història del nostre país, en la història també del país de les valencianes i els valencians. Per tant,
Trenquem les enquestes, omplim les urnes, de cares, alegres, de cercles, de dignitat, de cercles amables. Pintem les urnes de taronja, de la terra, del sol, del caqui, pintem les urnes del morat, de les dones i de la lluita. Desbordem les urnes perquè ara, és el vostre moment. És el moment de compromís. Podem. Visca el País Valencià, visca Compromís, i és el moment. El 20 de desembre és el moment dels que cada dia matinem per a posar en marxa el país. Nosaltres, els que hem vist baixar els salaris, caure les beques, congelar les pensions, empitjorar els serveis públics. Nosotras, les que cada dia sufrimos la amenaza del paro o de tener que cerrar la empresa. Nosotros, los perjudicados por los recortes y los indignados por la corrupción. Nosaltres som la majoria que el 24 de maig apostarem per un canvi valent. Amb esta nova majoria, Compromís i Podemos estem impulsant el nou govern, que ja ha fet passos importants. Sabemos que las elecciones del 20 de diciembre son uno de esos momentos que marcan el rumbo de nuestras vidas. Ahora tenemos la oportunidad de consolidar las políticas para las personas. Por eso, gente que venimos de sitios diferentes, nos hemos dado la mano y hemos dado un paso adelante. És el moment de triar entre els drets de les persones o els privilegis d'uns pocs. És el moment de recuperar la democràcia i luchar contra la desigualtat. És el moment de garantir oportunitats de futur per a tots. És el moment de fer sentir la nostra veu a Madrid. És el moment de governs que defensen la gent com tu. És el moment de completar el canvi que iniciamos el 24 de mayo. És el nostre moment, el teu, el de tots. El de totes. Compromís Podemos. És el moment.